Però m'han dit que... Aquest és l'aspecte que té ara la sala de teatre del Centre Democràtic i Progressista de Caldes de Montbui. L'equipament ha rebut una subvenció de 150.000 euros del Departament de Cultura del Govern català que donarà un impuls definitiu a les obres de restauració i modernització de l'Ateneu. L'aportació permetrà millorar la instal·lació elèctrica i mesures d'estalvi energètic, i especialment treballar en l'espai escènic. Com serà? Doncs més o menys com ens el podem imaginar. Malgrat això, ha de ser un espai polivalent. Hi ha moltes activitats que van més enllà de qualsevol activitat escenogràfica que també s'han d'intentar recollir. En aquest sentit, sí que s'està redactant un pla d'usos de la casa per fer una fotografia de com ens movem, què fem tots, no? I com hi podem interactuar en aquest nou espai, nou vell, digue-li com vulguis. L'edifici del centre data de 1880. Al llarg dels últims anys s'hi han fet diverses intervencions per tal d'adequar-se als requisits legals i poder continuar amb la seva activitat. L'última gran intervenció que es va fer a la sala de teatre va ser la coberta. Encara no hi ha una data clara de l'inici de les obres, però podria ser d'aquí poques setmanes. Primer hem de fer els grans projectes, el de sonorització i acústica, el de com ens movem tots per aquí dins. Evidentment s'ha de vestir un escenari també. S'han de fer moltes actuacions i dintre d'aquestes actuacions trobarem elements per configurar un espai que ha de ser el màxim polivalent possible, però per fer-hi teatre també. El centre té prop de 400 socis i una quinzena d'entitats i seccions. Des del tancament de la sala de teatre, algunes activitats, com el concurs de teatre amateur TACAM, s'han hagut de traslladar a sales privades de la població, com l'Stage. L'entitat es va acollir la subvenció amb un projecte que compta amb l'ajuda tècnica de la Federació d'Ateneus de Catalunya.